Hola, soc el Ramon, dels Castellers de la Sagrada Família. Estem aquí al carrer Marina. Faig de segon del 5 de 7 i estem acompanyats dels nostres padrins, els Castellers de Poble Sec i els Castellers d'Esplugues. Aquí tenim el meu baix. Tenim allà. Saps que la gent d'aquí? Puigés? Sí. Aquí tenim el meu primeres. El meu lateral. El primeres no el trepitjo mai. Vale, el meu altre lateral està aquí. Jo estic gravant. No em mires gaire, Porta una càmera. Sí, no? Sí. Si no, et pujo una mica. Ui, guapos. Hola, Juli. Garcia, esquerra. Esquerra calia, Esquerra, Benet. Per què estàs tu aquí? Esteu perfectes, No és igual, És xulo. Un guapo. Era, recoloca esquerra. No avancem més al dret, Mainer? Fins aquí, Vale, Alberto, cariño, Mucho cariño. No ens podem allunyar més del rengle. No t'allunyis al rengle, no? Vale. Mira una mica el lupo. Carrega dreta. Vale. Aquí. Allà. Dosis a la torre. Vinga. Vinga, Pilar, no ens entretenim, Seguim. És maco, nois? Vinga, dosos a la torre, ens col·loquem. Vinga, Berta. Vale, dosos de la torre, ens estirem, Aquí, vinga. Vinga, tenim a la cotxó del 3 col·locat. Vinga, Pilar, la primera, Porta-la, no ens entrem. Martínez, gas. Esperem, Berta. Vinga, atenta al meu dret, vale? Vinga, Berta. Vale, mando, ara sí, Tenim tot, Primera neta. Calma. Segona neta. Vinga, Maia, atenta. Fort. Galleta, anem baixant. Vinga, Pilar, avall. I vinga, seguim treballant. És maco, Surten aquí, Tenim dosos fora. Aquí,
sol o tot, no sé. Molt bé, nois.